Hola família, què tal? Com esteu? Us donem la benvinguda al Quina Animalada. Avui estrenem programa, estem molt contents i com ja podeu anar deduint, d'animals va la cosa. Cada episodi tindrà dues històries molt animals, on veurem quin vincle tenim amb ells, descobrirem plegats tot el que ens poden ensenyar i el que és més important, aprendrem a estimar-los. Avui anem fins a la Fundació ADE. Allà reben animals maltractats o malferits i la Leonor s'encarrega de donar-los tot l'amor que necessiten o mereixen. A banda, la gent pot apadrinar-los i visitar-los tant com vulguin. I és que al Quina Animalada veurem molta varietat d'animals, però en el que ens volem centrar avui és amb la Catalina, una actriu retirada amb molt caràcter de diva. Per cert, es tracta d'una vaca, sí? Mireu, mireu. Leonor, hola. Hola, cariño, ¿qué tal? Bienvenida. ¿Vienes a ver a Catalina? Sí, a la nueva Catalina, pues a ver cómo está. Vamos a verla, venga, que está muy loca. Hola, nena, ¿qué ha vingut? ¡Ay, oh, Catalina, mira qué ha vingut a veure! Cata, ¿qué? Catalina, guapa. Et farà petons, segurament, ja saps. ¿Qué, Catalina, que ha vingut a veure? Amb la teva llengua. Sí. Doncs la Catalina és una vaca que va néixer l'any 2000 i va arribar aquí l'any 2015. Havia sigut una vaca actriu i de fet havia sortit en un curt que està a internet, Vaca Paloma, que el podeu mirar, amb el Paco León i la Carmen Maura, o sigui, actors de primer nivell. I després ella vivia en una granja escola, que era també una hípica, i quan es va fer gran ja no la volien. I llavors ens vam enterar que estaven pensant en vendre-la, potser portar-la a l'escorxador, i la filla de la granja escola ens va dir que a ella li feia pena i que si ens la quedàvem, doncs la donava. I doncs amb molt de gust la vam tindre aquí, va ser la nostra segona vaca, i des d'aleshores doncs viu aquí, és una actriu retirada. I heu vist que li agrada sortir a càmera. Doncs jo la Catalina la vaig apadrinar fa uns 3 o 4 anys, que vam conèixer la protectora, i bueno, és supersimpàtica, sempre et ve a saludar, és molt curiosa, i bueno, és algo que no es veu pràcticament enlloc, no? Una vaca així com en una protectora. I ens agrada molt venir, ens agrada molt els animals, i sol venir amb les meves nenes, que també els encanten, i estan aquí en contacte amb la natura, que s'està superbé. Que la raspalli una miqueta. Sí, sí, si vols raspallar-la, perquè s'ha estat revolcant. Gràcies. I per això va tan bruta. Que cata. Que gustito. Doncs mira, ara li posaré un insecticida, si és que em deixa, per allunyar-li les mosques de sobre, perquè ja veieu que en té moltes. Però bueno, el que passa és que ella és molt poruga, i tot i que això no li fa res, mira, ara està tan distreta amb la Noé, que m'està deixant. Sí, que farem molt bé, això. Sí, m'està deixant, tio. Bé. Això, veus, està bé? I estaràs millor sense mosques. Clar. Carai, com la cuiden a la Catalina. Ara que ja està més neta, la Leonor i la Noé se'n van a fer una visita als ponis. Quina, anem a veure els ponis. Ara deu pensar, uf, amb lo bé que estava jo allà de protagonista. La Catalina és molt dolça i molt simpàtica, però té un caràcter més com de diva. I llavors ella, doncs, si en un moment donat no li interessa el que estàs fent, gira cua i et deixa amb la paraula en la boca. Però bueno, és una actriu i se li ha de respectar perquè és una diva. Vols que t'ajudi a posar-ho? Sí, intentem recollir una mica, perquè això és la Catalina, que ella quan arriba es farratxa, remou la forratxera, que és això de ferro, que ho va fer el meu home, però ella ho remou tot per veure si dins troba alguna cosa que li agradi més, saps? Vol veure si hi ha una mica de gra o el que sigui, llavors ho treu tot. Però això pesa molt, eh? Pesa molt, però per ella no és res. Sí, sí, és molt trapella. I després el problema és que aquests no tenen cap control i fan pipí a sobre i després ja no s'ho mengen, i amb el car que va,
Però bueno, tot això que està acabat de posar, doncs la senyoreta Catalina considera que no val per res. És que la Catalina és tota una gourmet, i tant que sí. I què, les nenes? No tenen ganes de vindre a veure els bonitos? Sí, es moren de ganes, ara a veure quan agafem un dia i venim tots. Exacte. Perquè segur que els encanta. I com es diuen aquests? Doncs mira, aquest és el Neptuno, el blanc, aquesta és la Moca, aquesta és la Perla, i aquí tenim a la Frida i el Frodo, que són els dos negritos. Ah, la Frida i el Frodo. Sí, sí, sí. I ara quan arribi Nadal, doncs si t'insisteixen molt, li regales un apadrinament. Això, sí. Perquè tinguin el seu, perquè... Sí, perquè elles, la Catalina, no la disfruten tant, els hi fa una mica de por. Sí, perquè és tan gran que els pot trepitjar. Exacte. I aquí cada vegada hi ha més animals, sí, sí, que hem d'ajudar. Sí, sí. Sí, és un lloc, em sembla que és superimportant perquè no es coneix aquesta vessant dels cavalls i vaques i porcs que no tenen un lloc on anar. No? Quan la gent es cansa, doncs ja no els volen i és superimportant que hi hagi un lloc com aquest on els cuidin i puguin estar bé tot el temps que faci falta. Catalina, fins un altre dia, eh? Has quedat molt neta, eh? Sí. Mira, d'aquesta banda... Ben suau. Sí. Ai, Catalina. Molt bé. Digue-li adéu, Noe. Gràcies per la raspalladeta. Una abraçada. Doncs vinga, anem. Anem. Vine, Catalina, vols acomiadar-te o ja et quedes aquí? Digues, aquí em quedo. Carai, que em viu de bé la Catalina, oi? Quina diva! Tot seguit anem a conèixer la segona història. Aquest és el Charlot, un gosset ben simpàtic que també té aires d'estrella. I és que juntament amb la seva perruquera participaran a un concurs de bellesa canina. Molta sort! Mireu-los! Es diu de nom Charlot i és un bitxon habanero, que hi ha molt poquets. És un gos d'un client que té un pèl molt i molt maco, que li pots donar la forma que vulguis. Per això me vaig decidir amb ell. És un gos que a mi té molt de feeling a la taula, perquè això és molt important, i li vaig dir al propietari, em va dir que sí. Hi ha molt de feeling perquè es nota això quan tenen feeling amb algú. Confia totalment en mi, o sigui, em deixa fer el que vulguis. Puc estar una hora amb ell a la taula, pentinant-te'l, 2 hores, 3 hores... I el gos, sense cap estrès ni res. Per això es nota. I s'aguanta dret, està tranquil·la. I per això es nota aquest feeling amb el gos. Bé, gaire quiet i tranquil que diguem, no se'l veu. Més aviat ben accelerat. Veurem després. És un gos simpàtic. Molt simpàtic, molt energètic, que això és un hàndicap a l'hora d'anar-lo a tallar, però és el que et dic, confia tant que realment, finalment, es calma. I un gos simpàtic també és guai, que estigui a sobre d'una taula per una competició, perquè es nota en l'expressió. És molt eixerit, m'agrada molt. Jo quan ja vaig decidir aquest gos, és un gos que ja està bé de pes, està pràcticament, està correcte, però sí que necessiten, tots els gossos de competició, els has de vigilar una mica, han de tenir una línia, no pots portar un gos, perquè el que busquen en una perruqueria canina, en les competicions, són línies. Si tu tens un gos una mica deforme, t'ho posarà més difícil, perquè nosaltres amaguem coses amb el cabell. Nosaltres, jo haig de donar una forma en aquell gos que no és així, o sigui, la vaig de fer amb el seu cabell. Si està més gordito o més prim, això és més complicat. Però bueno, no deixen de ser atletes, eh? S'han d'entrenar, han de menjar bé i 2 hores a la taula, amb mi. O sigui que s'ha d'entrenar. O sigui, el que jo faré amb ell és una transformació. O sigui, aquest gos, jo aniré amb una categoria que és workshop, i aquest gos és d'una raça i jo en 1 hora i mitja l'haig de transformar en una altra raça. O sigui, però en una altra raça oficial, no m'ho puc inventar. O sigui, el convertiré en un bitxon friser. Ell és l'habanero i jo el faré amb un friser. I tinc 1 horeta i mitja per fer això. No ho sé, no ho he fet mai, eh? És la primera vegada. Bé, sempre hi ha una primera vegada per tot, oi? Ara la Noelia s'emportarà el Charlot perquè s'ha de raspallar.
com un acondicionador. Més fa una olor brutal. Això el que fa és que quan jo ara el raspalli, vale, que li passaré aquesta carda, que a més és molt suau, no em trenqui cabell, que no es quedi cabell enganxat aquí. Perquè si es trenca, si queda cabell aquí, perdó, vol dir que l'estic trencant. I haig d'intentar trencar el menys possible. Vale, perquè és... I aquest gos, si us fixeu, ha d'anar amb un cabell completament ben cuidat. Vine, vine. Tu ara li veus les taques molt grosses, però encara, quan se tallen encara es veuen més petitones, com més marcades. Jo crec que pot quedar molt maco aquest gos. Jo crec que en allà ja es posarà bé, perquè ara, per exemple, està nerviós, però jo ara, ja, si el manipulés una mica més, que m'ha posat en sèrio, de dir, Charlotte, va, ja. Ja, eh? Vale? Vinga. Ja. El gos canvia. Amb 0, no sé si ho heu vist. Es diu, ara ja ell ja sap, vale, que s'ha d'estar més quiet i d'allò. A la que el torno a deixar anar una mica i si dono molts de mimos, es posarà eufòric. Ara l'he posat a dalt de tot. Ara hauria d'intentar de... I, a veure, qualsevol gos pot anar a competició de perruqueria? Sí. Si l'entrenen, pot anar perfectament i fa les condicions que ha de tenir, que ha d'estar sa, tenir pèl i tu tenir l'experiència de poder-lo fer, quasi qualsevol gos pot anar-hi. Amb el gos, que vulguem. Sempre que i quan es faci un canvi. Eh? O no? Però mireu quin cap, eh? De pelut que va. Ell, quan mouen molt, un gos, quan mou molt la cua o t'està cridant molt l'atenció, vale? És de content. Quan, veus, per exemple, això? No t'està dient, sálvame, sálvame. No, al contrari, t'està dient, vine i toca'm, per favor, toca'm. O sigui, no és un patir de dir, ai, no vull estar aquí a la taula, vull baixar, perquè és diferent el plor. Quan és un crit així, més crit així, és de toca'm, per favor, toca'm. Toca'm. Quan ploren és diferent. Quan fan aquest de plorar, quan saben que el vols baixar, fan un altre to. O sigui, no és dolent. A veure, si jo veiés que un gos pateix, és que no te'l pots emportar. Primer que no ho fem, perquè els que fem perruqueria ens encanten els gossos. I el primer que volem és que no pateixin. Però si pateixen, jo soc la primera que no te pots emportar un gos. Jo estic molt nerviosa perquè és un repte. És un gos que no he fet mai en una competició, és un gos que no ha anat mai a competició, estarà amb moltes taules, amb molts de llums, amb molts de focus, amb els meus nervis, que no són els nervis que jo tinc aquí, però per guanyar i classificar-me no ho sé, perquè és complicat, ja et dic que és la primera vegada, ve gent molt bona aquest any, ve gent de fora, venen xinos, venen de tot arreu, però crec que ho farem bé, farem un bon paper. I amb això ja estic contenta. Doncs haurem de veure quin paper fan la Noelia i el Charlotte a la competició. Ui, quins nervis! Però això serà més endavant, perquè ara toca tornar a la Fundació ADE per conèixer altres animals que hi viuen. Gossos, gats, cavalls, ovelles, porcs... Tots ells hi viuen degut a abandonaments o perquè s'han perdut al bosc. Ara, però, són ben feliços i eixerits. Mireu quina trup! Doncs bueno, ja veieu que aquí, encara que és una protectora de cavalls, tenim molts animalets, aquest és el pioner, tenim molts animals que no són cavalls, però és que tots han arribat d'alguna circumstància d'abandonament. Moltes vegades cabres i ovelles es perden quan acaben de néixer, perquè el pastor no s'adona de que han nascut i el ramat va caminant i es queden enrere, i clar, són molt petits i algú ens els porta. Aquesta és la Wendy, que és d'una raça que tenen la llana super suaveta i molt tubeta, i a l'estiu les esquilem perquè no passin calor, però ara ja se'ls ha crescut tota la llaneta per passar l'hivern. Ei, Wendy, que estaves descansant? I així... La Wendy té 5 anys i és molt dolceta i molt maca. Quan fa més fred es fiquen aquí dins, que ara n'hi ha unes quantes, i també tenim els porquets a dins, que no sé si els sentiu, que estan protestant, perquè estan dient que ja els interrompim la migdiada. La Bruji protestarà molt. Hola, Bruji. Veus? Els empipa molt que els molestem a la migdiada. Tot i que no tenen res a fer, perquè la seva vida és menjar i descansar. Va, que ja us deixem, no protesteu.
Són supermansos i supercarinyosos, però estan protestant perquè diuen que, ui, que aquesta interrupció de la migdiada... Ara aquestes ovelles estan fora, però de vegades estan tots a dins quan fa una mica més de fred i llavors ens sembla un Belén. O sigui, a l'hivern, de veritat, encenem les llums, lògicament, per treballar a la nit i donar-los el sopar, i sembla un Belén perquè estan tots agrupadets per donar-se calor i perquè estan més còmodes i fa molt bonic. Doncs ara vaig a donar-li una xutxa a la Rose, que és una gateta molt vella i està sorda totalment, i vaig a donar-li aquí alguna coseta per menjar. Vinga, Rose, puja. És que m'ho estava demanant, pobreta. Doncs si voleu entrarem aquí, que us presentaré el Boni, que és un altre porquet, i el grup de cavalls vellets i dos ponis més que s'han quedat aquí perquè han volgut ells. Però ara us presentaré el Boni en el seu apartament de solter. Aquesta quadra és exclusiva del Boni. Té posada aquesta barra perquè no li entrin els cavalls a dins i no li embrutin el seu llit. I ell se'l fa sol, amb la palla, ell se la prepara i mai fa pipí ni caca dins perquè els porcs són els animals més nets del món. Boni! Boni! Hola, Boni, que t'hem despertat, tio, ho sento, que estaves dormidet. Oi, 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 senyor. Els agrada molt a tots els porquets que els gratin la panxeta, o la panxota. Ei, Boni, oi, quin tipo. Com vagi? Oi, oi, ara és perquè s'ha espantat, no passa res. Sí, doncs ara s'ha espantat per la càmera, però és que al Boni li diem el drama queen, perquè és que quan s'espanta o hi ha una cosa que li molesta, fa uns crits com si el matéssim, que els altres no són tan exagerats. Però ell és el nostre drama queen de la família. I s'ha espantat de la càmera i ara s'ha posat de cara a la paret perquè s'ha empipat, ha dit fora, ja no vull saber res. Boni, que ets molt exagerat, tio. Caram, el Boni, quin caràcter! Això sí, ben divertit. Mireu com es grata el culet. Aquí tenim els cavalls, que són un grup de cavalls molt vellets. Tenim a l'Estrella, que també és molt grandeta. A la Bonita, que aquesta és la més jove, l'única una mica jove de tot el grup. Se'ls hi veu, aquesta se li veu molt l'edat per les canes, a la cara. Hola, Estrella. Hola. Hola, guapa. L'àvia tan guapa. I allà tenim a la Piruleta, que la Piruleta ha tingut el disgust de perdre la seva amiga, perquè el dilluns passat se'ns va morir, bueno, vam tindre que sacrificar una eugueta, una euga gran també, però que va tindre un problema de salut impossible de solucionar i es va tindre que sacrificar. Per nosaltres, el més trist de tot això són quan tenim que acomiadar-los, perquè moltes vegades jo que els estimo amb tota la meva ànima i que ho faig tot per ells, per el seu benestar, perquè se sentin estimats, de vegades sóc jo la que tinc que dir fins aquí hem arribat i té que vindre un veterinari i posar-los una injecció. És molt dur, perquè ja et dic, nosaltres, cada animal que entra és un animal que s'estima, que se li dona un nom, que té una personalitat, que per nosaltres no l'oblidem mai. O sigui, jo me'n recordo de tots els gats que han passat, portem aquí 22 anys, me'n recordo de tots els gats, dels coloms, de qualsevol animal que hagi entrat aquí, dels cavalls, de tots. O sigui, no puc oblidar-los, perquè han sigut part de la nostra vida. Hola, Piruleta, que estàs... Que estàs sola, que t'has quedat sola, tu. On ha anat l'Orleans? Me catxis la punyeta. Digue-li, ai, sí, mami, fes-me grititos, sí, ui, ui, ui. Ui, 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 la Piruleta. Sempre havia viscut sola i s'havia fet amiga de l'euga que s'ha mort. Però, bueno, de totes maneres, ja portava temps aquí i ja es relaciona amb les altres. Però és molt expressiva i quan li fas mimos, diu la seva. Bueno, però aquí t'estimarem molt i tens molts amics, també. Ara li estic fent mimos i això li agrada, veus? Aquí cada animal n'ha passat de les seves, però almenys ara estan ben tranquils. És com una residència per ells. Com una residència o com un... no sé, com el cel. O sigui, quan arriben aquí es troben en què són, per fi, de veritat, estimats, estimats fins al final, i passen a ser un alguien, no un algo. O sigui, passen a tindre una personalitat pròpia i a ser importants com a éssers vius que són. Molt bonica la història de tots aquests animals.
I la dedicació de la Leonor? Chapó, és tan maca. Acompanyem ara el Charlot al concurs de bellesa canina que tant esperem. Si bé per la seva perruquera, la Noelia, ja fa anys que hi participa, per al Charlot és la primera vegada. Un ricoi, en tota regla. Veurem com li va. En aquesta competició, com veieu, hi ha molts tipus de races, de tots els colors i mides. Mireu, aquí tenim a la Noelia i el Charlot. Carai, que concentrats que estan. Tant un com l'altre volen fer molt bon paper. Déu-n'hi-do quina mata de pèl que té el Charlot. Suposo que farà un gran canvi. El que jo em pregunto és, voleu dir que hi veu? Bé, potser després d'aquest tallat li podrem veure els ulls, perquè encara no sabem ni de quin color els té. Vaja, callo, que no els voldria pas desconcentrar, que els jutges els estan observant de ben a prop. Me parece muy bien. He visto trabajando con las tijeras muy bien. Está definido muy bien, entonces debe trabajar ancora más. La definición de la tijera es muy, muy buena, muy buena. Porque tiene la forma de un bichón, entonces tiene la cabeza enorme. Fantástico. Eso es importante en un concurso, que el perro debe estar ahí y no se mueve. Si tú tienes el perro que se mueve mucho, dices, muy complicado. Pero si el perro está ahí, ¿no? Fantástico. Y a ti, mira, mira cómo va. Normalmente lo ves, van mirando la filosofía, si todo está correcto. La proporción adelante, atrás, si está correcto. Si la proporción de la gamba está igual, vamos a ver todo lo que se va a ver todos. Entonces lo ves, mira, adelante, atrás y la cabeza, debe ser muy importante. El equilibrio para todos. Bueno, bé, com millor del que m'esperava, la verdad. Perquè jo el que patia era els temps. Jo avui m'he posat a prova amb un gos llarg i amb una hora i mitja poder donar una forma, i estic contenta. M'hagués faltat mitja horeta més? Sí. Per què? Per polir una mica més el que és a polir el tall. Però per la forma que li he donat amb aquest poc temps, estic contenta, la veritat. El canvi el valoraran. El valoraran. I després d'aquí ja comencen a mirar que estigui més polit. I això és el que valoren, el canvi, les línies marcades i després ja el polit. Què tal? Com ha anat? Super, no? Super. Bueno, a veure. Jo el veig bé, eh? No? El veu molt de canvi. Valoren canvi. A veure, tenen molta bona connexió, ells dos, i de seguida es nota molt, quan ell no està amb ella, és on està la Noe, i això és molt guai. És molt no, s'ha portat super. Tenen molt de vincle, això és maco. Sí, ja. està content. Fíjate que sí. I l'han deixat una mica més maco, no, també? També mono, no? Jo crec que sí. Com ja sabeu, és una mica nerviós, però guiteu-lo. És que s'ha portat superbé i vosaltres esteu de testigos. O sigui, està ben calmat, perquè confia totalment, és el que us vaig dir l'altra vegada. Jo crec que està superrelaxat amb mi. No puc marxar, també t'ho dic. A 2 metres ja comença a cridar perquè m'ha cridat l'atenció. Però positiu, la veritat. Jo m'ha sorprès, saps? Que estan en un lloc, comencen a cridar el soroll de la música, els aplaudiments, i el gos comença a posar-se... Però de veritat que és que s'està dormint. L'haig d'aguantar que s'adorm. Estic molt contenta, la veritat. Passi el que passi, estic molt contenta. Malauradament, el Charlot i la Noelia, tot i formar un equip fantàstic, no van poder-se classificar per al podi en la seva categoria. Ai, quina llàstima! Tot i així, n'estem segurs que no serà l'última vegada que hi participen. Ara bé, ha quedat bonic, el look de Charlot. Papu! Fins aquí el programa d'avui. Recordeu, no feu gaire l'animal. O sí? Ens veiem en el següent programa.
En el proper Quina Animalada coneixerem l'Aníbal, una serp trobada l'estiu passat pels carrers de Barcelona. Anirem al Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils per veure com és el seu dia a dia. També coneixerem la Big Mama, una tortuga mediterrània per veure si està embarassada. I per últim, coneixerem el Xot, un gat persa que li hauran de tallar el pèl. Per què? Ho veureu al següent programa i us asseguro que serà una animalada.